el marc. La mar plena d'ovelles, pasturades per un vent boreal, desemboirava el cim del meu cos de ressaca i records estivals. Colpejaven discursos a les pedres, arrossegades cap al peu del sorral. Menejava les ombres internes sota les algues d'arrel virtual. Protestaven inquiets els pardals. El vent no els agradava, despentinats de plomes salvatges, sense tindre un mirall a la mà. Tot era un vast escenari de soledat compartida el diumenge, ací, a l'Ítaca d'Altea, del Caliu i del saber grat. Qualsevol ombra. Ve el reclam de fatiga des dels diversos plans de l'univers desconegut. Condemnada companya a perpetuïtat del vol del pensament subtil sobre roques i abismes. Trajectòria anàrquica sense testimonis inextricables ni judicis de valor. Trista planura, on moren els colors del dia i la nit. Refugi de fantasmes, d'aclaparadora presència i silenci letal. Retall lliure sobre llum encegadora, enfosquida cap a l'infinit. Sentir divers dels qui pensen el món des d'una gruta. Reducció essencial de l'ànima, tringant a l'altra banda de l'amor. Regal sagrat del sol als mortals, sense refugi sentimental.